Obrim ara, Víctor, la plana esportiva. Anem a veure el darrer entrenament del Mallorca i a pocs dies del primer partit del 2010. Sí, és per això que han entrenat avui i també ho faran demà, no descansen. Demà a hora baixa entrenant també. El Mallorca no descansa, com dèiem, i avui ha completat una altra sessió d'entrenament a la ciutat esportiva, on Manzano ha aprovat la defensa inèdita que utilitzarà diumenge davant el Bilbao. La baixa d'Ivan Ramis i l'acumulació de targetes de Nunes fa que Manzano provi a marxes forçades una defensa inèdita formada per Rubén i Josemi al centre de la defensa i Alloza i Mationi als laterals. Serà una bona oportunitat per tornar a veure el jove brasiler que tan bones sensacions va donar al partit davant el Racing. No sé, és una opció del míster. Jugar depèn de l'entrenador. No sabem encara l'11 que jugarà, però pareix que pot jugar i que l'entrenador confiarà en mi. Si jo jugar, tinc certesa que ho faré el millor de mi. Per la seva banda, Fernando Varela ha completat l'entrenament al mateix ritme que la resta de jugadors i podria anar convocat diumenge. Manzano no donarà lliure als jugadors el primer dia de 2010 perquè l'equip entrenarà demà a partir de les 5:30 a la ciutat esportiva. Un dels desitjos del club el 2010 és millorar la mitjana de públic a l'Ono Estadi, que és de 12.300 aficionats. Una oportunitat per aconseguir-ho serà diumenge davant el Bilbao. Però el que és segur és que el partit del Bernabéu, el partit següent, pujarà a la mitjana de desplaçaments perquè hi aniran més de 750 seguidors. Algún llamamiento a nuestra afición para que el domingo esté con el equipo, para recibirlo, para arroparlo y para ayudarlo. Pareix que aquestes paraules de Manzano demanant el suport de l'afició han tingut resposta. El Mallorca tindrà el suport del públic a l'Ono davant el Bilbao. L'objectiu? Superar els 14.000 aficionats que varen veure en directe el partit contra el Getafe. El que està clar és que l'equip no viatjarà tot sol al Bernabéu. Més de 750 aficionats mallorquinistes ja han reservat el viatge a la capital espanyola per veure un dels partits més atractius de la temporada. Manzano va demanar pels Reis més suport dels mallorquinistes, tot i que volia més. Ojalá podamos este año llevar al equipo a Europa y llegar a la final de la Copa del Rey si el Barcelona no lo permite. Y que por encima de todo al final del año, pues que sea quien sea el presidente, dueño del club, pues que una vez por todas pues podamos comenzar la próxima temporada con calma. Serà això el que dugui el Mallorca aquest 2010, que comença demà?